Hola, què tal? Tal com havia quedat en classe, vaig a gravar un vídeo de com podíem fer un servidor HTTP, un servidor web, utilitzant l'Apache 2 sobre un Ubuntu i per a fer-ho més ràpid i més còmode i presentar la plataforma Play with Docker, utilitzarem el Play with Docker, i farem un contenidor que serà el servidor de pàgines web. Bé, sense més, agregarem una nova instància. Això és un ordinador, una màquina virtual remota. Aleshores, utilitzant el Docker, que deixaré una xuleta en tots els comandos, el que faré és cridar un contenidor de Docker d'esta manera. Docker run -it -p8080, perquè eixirem per el port 80, Ubuntu, i carregarà el contenidor d'Ubuntu oficial dins de Docker. Bé, i ja està, tan ràpid com això. Ahí tenim un Ubuntu. Mireu com així tenim el dòlar, que és la primera màquina que ens dona, que és l'anfitriona, i ara ja estem com a root i en el hashtag, com estem en un altre terminal. És a dir, dins de la màquina que ens han donat, hem llançat un contenidor i estem dins d'aquest contenidor. És com si tu en un ordenador tens el VirtualBox i en un moment determinat llances un sistema operatiu i ara estàs dins del sistema operatiu que estàs virtualitzant. D'acord? Com que aquest contenidor no té quasi res, tenim que fer-ho tot. El primer, apt update, va ràpid, però perquè té carregades opcions mínimes instal·lades. L'update ni tan sols té carregats els fitxers de capçalera i ara ja podem instal·lar software, per exemple, apt install, tot això va en la xuleta, Apache 2, instal·laria el software Apache 2 per al nostre servidor web. D'acord? Així està. Mireu com va bastant ràpid, d'acord? I res, ja el tenim instal·lat. En principi aniria, però així podrem comprovar com no va. I no va per què? Vos explique. Els serveis, almenys en Docker, que ho tens que fer tu tot a mà, no s'alcen quan s'instal·len. Entonces, un servei, bàsicament, pots comprovar l'estatus, fer start, posar-lo en marxa, stop, parar-lo, o restart, resetejar-lo. En aquest cas, farem service Apache 2 status i consultem l'estat del servei. Diu Apache 2 is not running, no està en marxa. Per tant, el posem en marxa. Així el tenim i ja el tenim en marxa. Si comprovem l'estatus, ara ens ha canviat. Apache 2 is running. Si això és de veres, això ara té que funcionar. I efectivament, ja tenim un servidor Apache en una URL d'internet, en el Play with Docker, que ens dona 4 hores per a poder entrenar. I aquesta és la pàgina que ens dona per defecte l'Apache 2 default page, que treballa, que està en marxa perfectament. Havíem continuat en classe fent una xicoteta coseta, també il·lustrativa, sobre en quin directori estan les pàgines web en un servidor Apache, i el que havíem fet era, mireu, me'n vaig a l'arrel i entre a una carpeta en concret. En Ubuntu és esta, en altres Linux també, però podria canviar depenent de distribucions, podria no ser exactament aquesta carpeta, és consultar els manuals i la documentació. Ara seria cd //
3w/html. Esta es la carpeta en cuestión. Així estem. ls i efectivament tenim index.html. Anem a borrar-lo. Index.html i ara ja no està. Quan anem així a fer la comprovació, efectivament no troba la pàgina índex i mostra una manera de mostrar res, que no n'hi ha res. Bé, ara anem a crear una pàgina web. En aquest cas utilitzarem un editor de textos que és el Nano. apt install Nano. El Nano va bé perquè va sobre línia de comandes, en mode text. Entonces, ara ja el tenim instal·lat i simplement per a crear un fitxer faríem nano index.html, el seu nom, i així el podríem editar. Posarem unes mínimes etiquetes de HTML, final de HTML, i si a casa així posem títol de nivell 2, H2, i final de H2, i posem res. Hola, clase, carita sonriente. D'acord, això. Entonces, control O per a guardar, control X per a eixir, i ara anem a fer la comprovació de com hauria quedat. I efectivament, aquesta és la demostració de que aquesta és la nostra pàgina web i que jo pose el que jo vull, el contingut que jo vull. Simplement he de copiar en aquesta carpeta el meu lloc web en qüestió i ja està disponible en la màquina servidora, en la URL de la màquina servidora. Bé, doncs fins així.